L'Associació Valenciana d'Agricultors ABA-SAJA i la Unió de Llauradors i Ramaders anuncien la convocatòria conjunta d'una concentració el pròxim 26 de juny a les portes de la Conselleria d'Agricultura en protesta per la desastrosa campanya que han patit els productors valencians de creïlles i cebes. Les dues organitzacions agràries denuncien la falta de suport per part de les administracions davant una temporada marcada per l'entrada d'importacions d'hortalisses originàries de l'hemisferi sud, just a l'inici de la recol·lecció, pel tancament del canal Horeca i els mercats de proximitat derivat de la Covid-19 i pel conseqüent enfossament dels preus oferits als agricultors. El camp, el sector agrari valencià, ENABA i la Unió, comencem a alçar la veu. Comencem a alçar la veu perquè, a més, una gran part del que estem destruint està en l'Horta de València, que té una llei, la llei de l'Horta, que anava a solucionar molts problemes en la cadena, en la qualitat, en la garantia de traçabilitat i en l'apoyo de l'administració. Pues bé, mos aboquen i mos obliguen a eixir al carrer. El pròxim divendres 26 estarem davant de la Conselleria d'Agricultura protestant ABA i la Unió en un grup perquè som conscients del virus que tenim i del drama que tenim i que estem patint la societat, però estarem un grup de llauradors a les portes reivindicant un comerç just, un lloc en la cadena alimentària que ens compensi adequadament i que els polítics de veres actuen. No podem viure en aquestes condicions. Aquesta crisi de rendibilitat ha tornat a mostrar en l'Horta Valenciana imatges dramàtiques d'agricultors obligats a destruir camps sencers perquè les cotitzacions no cobrien ni tan sols els costos de recollida, mentre els preus al consumidor han augmentat. El camp en València no para de treballar i naturalment de replegar collites, fruit d'aquest esforç. El problema el tenim en que els preus que recibim no són els adequats. Estem i donem per finalitzar pràcticament la temporada de la creïlla i de la ceba. En diferències del preu que recibís l'agricultor al que paga el consumidor del 1000%, però que el preu de referència que paga el comerç a l'agricultor és totalment insuficient per pagar els gastos que ha tingut l'agricultor. És una situació indigna, intolerable, que demostra que la llei de la cadena que ha aprovat el Ministeri que n'hi ha avui en Europa no serveix per pràcticament res, que exigim que se prenguin mesures polítiques adequades per a garantir que el consum dels nostres productes va a tindre una compensació justa, que nosaltres som els que iniciem la producció en la cadena i que naturalment no pot ser encontrar a aquest 1000% d'augment de preu de lo que ens paguen a nosaltres productes que moltes voltes són importats de fora mentre nosaltres estem passant en aquestes fetges dels camps de rotovato, desfent tota una producció en la qual l'agricultor no és que perd el 100% del que ha invertit, és que a més està pagant per a destruir la collita. ABA-SAJA i la Unió no descarten ampliar el calendari de mobilitzacions en les pròximes setmanes a causa dels nombrosos sectors agraris que s'estan veient greument afectats per una situació límit en termes de rendibilitat i que requereixen mesures de suport de manera urgent i contundent.